Us vull parlar del meu llibre, Assaig general d'una revolta, les claus del procés català. És un llibre que va sortir al mes de setembre, però penso que encara és vigent malgrat tot. En ell intento fer una cosa que crec que no fan altres llibres, n'hi ha molts, sobre el procés. D'una banda, connectar els fets dels últims anys amb la història de Catalunya i del catalanisme. També fer preguntes cap al futur. Em demano, per exemple, com ens definirem els catalans d'aquest segle XXI? Què diran les noves generacions sobre la identitat? I en tercer lloc, m'interessa molt, en aquest llibre, fer una radiografia, fer un diagnòstic dels fets, no només explicar-los. Això vol dir mirar els esdeveniments per darrere, donar les claus, fer les preguntes sobre el per què. M'interessa anar als fons de les coses. En aquest sentit, el llibre és un llibre incòmode, perquè posa damunt la taula els punts febles i els punts forts del moviment independentista, que crec que ens interessen per saber com hem arribat fins aquí, perquè som en aquest moment. Ara, la pandèmia del Covid-19 ho tapa tot, però la veritat és que el vell conflicte Catalunya-Espanya no ha desaparegut. Per tant, penso que, malgrat tot, aquest llibre que he escrit pot servir per intentar entendre una mica com és el nostre país.